hem fet història i ens posem el mapa de Catalunya en una figuera, és un 1 d'octubre de 2017, ha votat massivament, ha votat tranquil·lament, ha votat alegrement, ha votat cívicament i celebrarà com mai en aquesta plaça del Muntaner, que avui estem a un pas de la independència. A Figuera! Independència! Portem per ara 761 ferits per defensar la democràcia en aquest país. Ha estat molt bèstia. Però sabeu el que realment ha estat bèstia i grandiós? Ha sigut la reacció d'aquest poble, la reacció d'ots vosaltres, la reacció de tots vosaltres, enorme, grandiós, fermesa, resistència, dignitat, enorme!